Moltes persones comencen les vacances amb un baix estat d'energia i fins i tot emmalalteixen els primers dies de descans amb mals de cap, dolors musculars o algun virus. Això és senyal que portem un ritme de vida elevat i ple d'estrès durant l'any. Hi ha un desequilibri fisiològic. Quan estem treballant, generem com més cortisol, més adrenalina, i aquest canvi hormonal, aquest desequilibri, doncs fa que després les defenses baixen. A més, si hem estat durant molt temps esperant aquestes vacances i molt temps treballant amb estrès crònic, hi ha com un efecte immunosupressor. Hem reprimit tota aquesta sintomatologia que aflora quan pares, no? Llavors t'inflames, les defenses baixen, agafes algun bitxo. També passa a la tornada. La depressió postvacacional és una resposta habitual quan el cos i la ment no han tingut prou temps per desconnectar. Ha de ser algo gradual, és a dir, no podem esperar només a les vacances per cuidar-nos, per parar per reparar, per aturar la màquina. Hem de fer això cada dia. A poc, és lògic que quan tornis a la feina et costi l'atenció sostinguda, recordar la contrasenya. Un exemple són els infants, que després de 3 mesos de vacances es recomana que reprenguin les rutines almenys 15 dies abans de tornar a l'escola.